Són les llargues cues que des de fa unes hores es formen davant d'Space, un símbol de la nit d'Eivissa que a hores d'ara celebra la tradicional festa de clausura. Aquest tancament ha tret milers de visitants, ja que la macrodiscoteca, que està considerada en 4 ocasions com a millor club nocturn del món, tanca definitivament després de 27 anys. Bon vespre a tot, una connectarem en directe amb aquest emblema d'Eivissa reconegut internacionalment. D'altra banda, i en clau política, el futur del PSOE segueix acaparant l'atenció informativa d'aquest cap de setmana. L'expresident del govern i actual senador Francesc Antich serà un dels responsables de pilotar la transició del Partit Socialista després de la dimissió ahir del ja exsecretari general Pedro Sánchez. Antich és un dels vocals de la nova comissió gestora presidida pel president d'Astúries, Javier Fernández, que demà dirigirà la primera reunió de feina. I demà Maria Antònia Munar sortirà de la presó per afrontar un nou judici per presumpta corrupció política. L'expresidenta d'Unió Mallorquina i 2 exdirigents del partit regionalista seran jutjats a l'Audiència Provincial amb relació a l'adjudicació dels terrenys de Can Domanja. Estan acusats d'un presumpte suborn de 4 milions d'euros. Aquests doblers haurien estat pagats per la promotora Sacaresa a canvi de poder tirar endavant una promoció urbanística. La Guàrdia Civil investiga la mort d'un home en uns antics terrenys militars de Calvià. El cos va estar trobat calcinat i amb les mans fermades. L'autòpsia ja ha estat realitzada i la Benemèrita assegura que es tracta d'un suïcidi. En espera de la confirmació per les mostres d'ADN, tot apunta que la víctima seria un senderista que va desaparèixer divendres passat. L'IBE Salut invertirà 18 milions d'euros el 2017 per realitzar 5 projectes de millora d'infraestructures. Les actuacions principals seran un nou centre de salut, el Camp Redó a Palma, i la dotació de nous serveis als hospitals de Manacor, de Menorca i d'Eivissa. Les gangues i els saldos han estat els protagonistes d'aquest cap de setmana a Ciutadella. La Fira d'Estocs ha acabat avui amb vendes similars o millors que les de l'any passat. Els comerciants asseguren que les vendes encara podrien haver estat superiors si no hagués coincidit els mateixos dies amb altres fires. I una altra fira dedicada als professionals de la música i les arts escèniques tanca amb bones perspectives. Fira B tanca una nova edició amb aquesta actuació, l'actuació avui vespre de l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears. Durant 5 dies diferents espais de Palma han acollit 34 concerts i 23 espectacles de teatre i de dansa. Prop de 150 programadors han pogut veure l'oferta creativa illenca per dur-la a la península i a l'estranger.